Bon dia, em diuen Sara Vicent i en aquest blog parlarem sobre les preposicions a i en, la primera part. En concret, tractarem els usos espacials tant generals com específics. En una segona part, tractarem els usos temporals de les preposicions davant d'infinitiu i tractarem també l'ús de la preposició a davant del complement directe. Molt bé, comencem amb els usos espacials i, en primer lloc, parlem dels usos generals. La preposició a, generalment, s'utilitza per indicar direcció, moviment o contacte. Els verbs més típics, o alguns dels verbs típics, són anar, tornar, arribar, pujar, baixar, dirigir-se, etc. Ho veiem en uns exemples. Demà pujarem al Penyagolosa. Pujar és un verb de direcció, per tant, hem d'utilitzar la preposició a, al Penyagolosa. O també, els dimecres, vaig a classe de natació, el verb anar, com veieu, també és de direcció, per tant, preposició a. O, el següent exemple, vam arribar al punt de trobada massa pronte, el mateix. La preposició en canvi, s'utilitza per a indicar generalment situació, presència, repòs o entrada. Habitualment s'utilitza en verbs com estar, trobar-se, viure, posar, entre altres. Utilitzarem aquesta preposició per a indicar aquests usos generals també amb l'article indefinit, és a dir, un, una, uns, unes, també amb els demostratius, este, eixe, aquell, els femenins i els plurals, i, finalment, amb determinants indefinits, com algun, cert, qualsevol, cada, etc. Uns exemples del que acabo de dir són, per exemple, vivim en edificis separats, situació, el verb viure, per tant, preposició en, o també tinc un pis en un carrer molt assolellat, en aquest cas la preposició en, a continuació l'article indefinit, un, o finalment en trobaràs en aquell despatx. Aquell és el determinant demostratiu. Però aquestes dues preposicions tenen també usos específics. En concret, la preposició a s'utilitza per a indicar situació en llocs físics. Aquestes dues variants, situació i llocs físics. I això, en concret, ocorre quan va amb topònims, és a dir, noms de lloc, com per exemple, visc a Torrent o hem passat les vacances a Grècia. Torrent i Grècia són topònims, són llocs físics, indiquem situacions, per tant, la preposició a. Un segon cas és l'article definit, és a dir, el, la, els, les, com, per exemple, Marta estudia a la biblioteca, que és un lloc físic, davant de l'article definit. També amb interrogatius com quin, quina, quins, quines. A quina prestatgeria està el llibre que necessite? Situació i prestatgeria és lloc físic. I, finalment, amb una sèrie de substantius que estan lexicalitzats per a aquests usos. I són casa, classe, missa, palau i taula. I us recorde que aquests substantius, en aquest cas concret, han d'anar sense article. Per exemple, vinga, seiem a taula i dinarem. O avui soparem tots a casa. Aquests dos substantius. En canvi, en té uns usos específics per a indicar topònims amb valor històric, social o temporal. És el cas de la filosofia va néixer en la Grècia clàssica. La Grècia clàssica, Grècia és un topònim, però té aquest valor històric. O el segon valor de en és llocs figurats, com publicacions, lleis, associacions, institucions, etc., que poden publicar els seus documents en un document físic, pot ser un llibre, una disposició, etc., suport paper, però que parlem de llocs figurats perquè el que ens estem referint és al contingut. Per exemple, busqueu aquesta paraula en el diccionari o la clau de l'exercici està en la pàgina 43. Recapitulem el que hem vist fins ara. Hem parlat que per als usos espacials la preposició a té un valor general per a indicar direcció, moviment o contacte i també té un ús específic per a indicar situació en llocs físics.
davant de topònims, l'article definit, els interrogatius i substantius com casa, classe, taula, palau o missa. En canvi, la preposició en té també un ús general per a indicar situació, presència, repòs o entrada, amb els casos que havíem vist, i també té un ús específic quan l'utilitzem amb topònims amb valor històric, social o temporal o en llocs figurats. Molt bé, fem alguns exercicis per a practicar el que acabem de veure. Es tracta de frases que tenen buits i que haureu d'omplir amb la preposició a o en segons corresponga. Per exemple, la primera, avui ha nevat Moscou, mireu si podem dinar a alguna taula, ja saps que portes una taca d'oli la camisa? Ausiàs March va viure la València del segle d'or, em pots dir quin carrer vius? Matia treballa unes oficines cèntriques, hem sopat a aquell restaurant de l'altre dia, entreu el món dels llibres, la següent, no li agrada eixir els dissabtes i es queda a casa llegint, i finalment, la llei especifica clarament l'article 2 que... Molt bé, feu els exercicis, pareu si voleu el vídeo i us espero d'ací un moment amb les solucions. Molt bé, veiem ara quines són les solucions dels exercicis. La primera frase que us havia proposat, avui ha nevat Moscou, com que Moscou és un topònim, haurem d'utilitzar la preposició a, és un lloc físic, situació. La següent frase, mireu si podem dinar a alguna taula, tenim també situació, però tenim ací un determinant indefinit, per tant, la preposició correcta seria en alguna taula. La frase següent era, ja saps que portes una taca d'oli la camisa? La camisa també és una determinació de situació, el que passa és que com que tenim l'article definit, haurem d'utilitzar la preposició a la camisa. La següent frase, Ausiàs March va viure la València del segle d'or, veiem que València és topònim, però té valor històric, segle d'or. En conseqüència, la preposició correcta és en. Em pots dir quin carrer vius? Tenim ací el determinant interrogatiu quin, per tant, la preposició correcta, segons havíem dit, era a quin carrer vius? També Matia treballa unes oficines cèntriques, és situació, un lloc físic, però com que tenim el determinant indefinit unes, la preposició que correspon és en unes oficines cèntriques. Hem sopat a aquell restaurant de l'altre dia, tenim un determinant demostratiu, per tant, encara que és situació i lloc físic, hem d'utilitzar la preposició en. Entreu en el món dels llibres, era la frase següent. El món dels llibres és un lloc figurat, per tant, la preposició correcta és en. La següent era no li agrada eixir els dissabtes i es queda a casa llegint. Veieu que tenim el substantiu casa que determina que la preposició que necessitem és a casa, es queda a casa. I finalment, l'última frase era la llei especifica clarament l'article 2, com que és una publicació, és un lloc figurat, llei i article 2, la preposició que ens correspon és en. Molt bé, fins ací l'explicació dels valors. Teniu ací, us he preparat també una bibliografia per si voleu ampliar. Teniu tant llibres en suport paper com també material en línia que trobareu a la nostra pàgina web del Centre d'Aprenentatge. Ahí la teniu, en l'apartat Recursos, Exercicis. I simplement dir-vos que tenim el Centre d'Aprenentatge a disposició vostra, l'edifici 5F, us deixo també les meves dades per si voleu posar-vos en contacte amb mi o teniu cap suggeriment. Moltes gràcies.